El vulcanisme d'ara fa uns 60 milions d'anys va depositar grans quantitats de lava i cendres volcàniques en aquesta zona. Amb el pas del temps es van consolidar formant l'anomenat roca ignimbrítica, per compressió o aglomeració en calent. Aquesta roca, en principi incoherent, pot arribar a ser tan compacta com l'obsidiana. A través de l'erosió diferencial del vent, la pluja i el gel, s'acaba creant estructures espectaculars, amb diversitat d'agulles, torres i altres formes distribuïdes de manera que semblen arbres o formacions naturals imponents. D'aquí que rebi el nom genèric de bosc de pedra. Ens trobem a la part central dels altiplans del Perú, el bosc de pedra de Hatun Machay, situat al departament d'Ancash, província de Recuay, districte de Pampas Chico. L'any 2010, prop de 425.000 hectàrees d'aquesta zona de la part occidental de la Cordillera Negra van ser declarades Patrimoni Cultural de la Nació Peruana. Això es devia, per una part, a la bellesa geològica amb parets i agulles que arriben als 80 metres d'altura, però també a que en aquesta zona s'han trobat molts restes arqueològiques de cultures pre-inques. De fet, Hatun Machay, traduït al quichua, vol dir gran cova. Aquí la tenim, una cova que es pot visitar lliurement, ja que no hi ha cap reixa que la preservi. Al seu interior es pot veure no solament relleus i formes tallades a la roca, sinó que també es poden apreciar pintures rupestres de color vermell, que representen animals i peixos. No és estrany que escoles de la regió vinguin a conèixer aquest indret. Siempre lo que hacemos es ir a diferentes lugares, por ahora en la región Ancash, para que los chicos comiencen a conocer su cultura, comiencen a conocer lo que es su identidad, amen más su zona y también de alguna manera puedan ayudar a cuidarla. Entonces los chicos tienen que saber llamar justamente y saber que acá también hubo muchísima población que comenzó con el paleolítico, con el paleolítico, luego subió con el neolítico, entonces eran cazadores nómadas y luego fueron asentándose hasta ser las primeras civilizaciones. Tant la cova com la resta de roques que formen aquest magnífic paisatge, anomenat el bosc de pedres de Hatun Machay, es troba a més de 4.200 metres d'altitud. Aquí, l'aire sec, i per això les pintures s'han conservat en molt bon estat. Durant l'estació seca, les herbes fan que el paisatge tingui un to marró, que muda ràpidament al verd a partir d'octubre o novembre, quan arriben les pluges. A part de l'arqueologia i el senderisme, Hatun Machay és molt coneguda especialment entre els joves, com és el cas de la Magdalena i el Daniel. Yo soy de México, estoy con mi amigo de Colombia y estamos aquí escalando porque es un buen lugar para escalar y aclimatar. A l'entrada d'aquest paratge hi ha un edifici per poder pernoctar i menjar. Es tracta d'un senzill i econòmic camp base per portar a terme activitats per la zona, i en aquest cas, sobretot, escalada. En companyia de Magdalena i Daniel, coneixerem alguna de les parets per on s'enfilen. Las vías más altas tienen como menos de 30 metros, entre 20 y 30 metros. Hay unas pocas vías de clásica, pero casi todo es deportivo, sí. Bueno, yo estoy estudiando en la casa de guías, yo llevo un año y medio, entonces ya es como la cuarta o quinta vez que vengo para acá. Igual aquí hay un módulo de roca que se nos enseña como la técnica básica de escalada. Entonces aquí es como la escuela para nosotros. Ya no tenemos escuela, entonces toca ir a alguna parte de Sudamérica a estudiar, a sacar la licencia, la de UIAGM. L'escola d'alta muntanya que comenta Magdalena està situada a la ciutat de Huarat, podríem dir que el Chamonix dels Andes, ubicada a uns 70 quilòmetres en línia recta al nord-nord-oest de Hatun Machay. Per això,
Aquestes parets de roca són ideals per entrenar-se els novells aspirants a guies d'alta muntanya. Más o menos 3 años. Bueno, yo guío en México, pero como te decía, no hay certificación allá. Entonces, como un poco subir el estándar también del país y igual tratar de llevar la certificación allá. Esa vía se llama Welcome to Huaraz. Es un 6A. Ayer la escalé, hoy vamos a escalarla de nuevo. Está muy linda vía. Muy lindo lugar. Un cop a peu d'un pany de paret d'uns 20 metres i totalment vertical, Daniel es posa els peus de gat, mentre Magdalena estén la corda. En un 3 i no res comença l'escalada, resseguint una marcada fissura. Un cop ha passat la corda pels primers ancoratges, Magdalena està contínuament pendent dels seus passos, ja sigui per facilitar més corda o per recuperar-la. Pujar per aquí, com es pot veure, no és gens fàcil. Cal saber posar bé les mans i també els peus per anar vencent la força de la gravetat i d'aquesta manera superar metre rere metre la verticalitat. Bueno, Hatún cuenta con 200 vías de escalada, principalmente deportiva, y pues yo más o menos tal vez habré probado unas 50-60 de grado 6A por debajo, 6A, 6B. En alguns punts, l'esforç de braços és tan continuat que a causa de la fatiga acaba per fer un petit saque, és a dir, quedar penjat de la corda. Per a Daniel, aquestes són les primeres lliçons d'escalada, ja que fa molt poc que ha començat a introduir-se en el món de la verticalitat, amb intenció d'aprendre molt més. Vine a disfrutar de la temporada, es mi primera temporada en Perú, pero sí he estado pensando en ingresar a la escuela. En Colombia no tenemos escuela de montañismo para ser guía, en el momento no. Pero aquí en Perú hay una gran escuela. Muy lindo lugar, muchos escenarios, muchas montañas, muchos lugares por escalar, mucha cultura de montaña. En menys de mitja hora aconsegueix arribar dalt de tot, on passa la corda per la reunió, i tot seguit es despenja recuperant les cintes que ha anat col·locant per assegurar-se. Es una ruta exigente, fuerte para calentar, pero muy linda. Una fisura equipada, muy linda. Welcome to Huaraz, linda ruta. Vamos a pasar ahorita a otra zona, del lado opuesto donde estamos ahorita. Així que ràpidament pleguen la corda i amb la motxilla a l'esquena emprenen camí cap a una altra zona d'aquesta immensa regió plena de parets i agulles de totes mides i formes. Just passen pel davant de la gran cova quan un grup de nens finalitzen la seva visita a les pintures rupestres. Si fem un cop d'ull a aquesta regió, situada a uns 70 quilòmetres en línia recta al sud de la ciutat peruana de Huaraz, podem veure com els joves escaladors estaven al sector nord i ara es desplacen a l'altra banda, al sud. Per això baixen caminant per les suaus pendents dels prats, ara marrons per estar en l'època seca, que delimiten el bosc de pedres, situat ara a la seva dreta, ple d'agulles i grans roques solitàries. Més avall es troben les parets que volen escalar. Totes estan formades per aquesta roca ignimbrítica, que sembla tan dura com el granit. Esta que está aquí, no sé qué vía sea, pero son de las vías que hacemos en la escuela, justamente.
6 anys, jo crec, menys. Ara serà Daniel qui assegurarà a Magdalena, que després de lligar-se la corda a l'arnès, es posa als peus de gat i tot seguit inicia l'escalada. El primer tram és senzill, però posteriorment la paret es fa més vertical. De totes maneres, Magdalena puja amb finesa i agilitat, posant punts d'ancoratge a la paret, mentre Daniel està contínuament pendent dels seus passos. Es nota que Magdalena fa més temps que Daniel que escala, tant per la seguretat amb la que puja com per la tècnica amb la que ho fa. Tot plegat permet que en pocs minuts arribi al capdamunt de la via. Muy bien, esta es una vía para calentar. Bueno, de hecho, días para escalar con botas, para practicar escalada con botas. Pero está buena también para calentar. Es una placa principalmente y después se convierte como en un diedro. Tot seguit s'intercanvien els papers i el que puja ara és en Daniel. D'aquesta forma, van passant el matí practicant l'escalada. Yo creo que hoy vamos a intentar escalar tres zonas diferentes y ya pues después ir a comer, descansar y mañana igual, creo que mañana vamos a salir a correr en la mañana. Per aquests joves, el bosc de pedres de Hatun Machai és una excel·lent escola d'escalada, però per a la majoria d'amants de la muntanya és molt més. Es tracta d'un immens espai geològic on els agents atmosfèrics han esculpit autèntiques obres d'art natural per passejar-hi, contemplar i, sobretot, gaudir-ne.